nada, estamos aquí hoy domingo jugando las finales y acabamos de ganar el primer punto, Marina, Guinari y yo. La verdad que muy contentas y nada, ahora a ver a las compis, que parece que pinta bien la cosa. También acabo de ver que Laia también ha ganado, o sea que muy bien. Vamos a seguir y a ver si ya nos llevamos el título, el campeonato. El positiu d'estar aquí és que després de 2 anys per fi hem pogut tornar a estar totes juntes. El més maco de les seleccions és poder gaudir i competir totes amb un mateix objectiu. I bueno, l'hem aconseguit, estem molt contentes d'estar aquí i esperem tornar amb moltes forces per l'any que ve. Bon dia. Avui ens trobem aquí a la Corunya disputant el Campionat d'Espanya per seleccions autonòmiques. Dir-vos que ha estat unes jornades de pàdel fantàstiques on els nostres nois a semifinals van perdre defensant els colors de la selecció. Van ser uns partits molt disputats, que 2 tiebreaks van caure en banda contrària i això d'alguna manera ens va fer desequilibrar l'eliminatòria. Les noies les tenim disputant la final amb molt bones perspectives. Ara mateix anem 2-0 a dalt i a l'espera d'assolir el proper punt. Realment, moltes felicitats a tots els participants, a tot el nostre equip que ha estat lluitant des del minut 0 i enhorabona pels grans resultats que hem assolit. Bueno, acabem de guanyar el partit, estem molt contentes, hem jugat molt bé i bueno, el nostre objectiu era pujar a primera i ho vam aconseguir i avui hem fet molt bons partits, així que estem molt contentes. Molt bé, Vicky. Pues sí, l'objectiu abans de venir era pujar a primera, ho hem aconseguit i a més hem guanyat el campionat i amb bones sensacions i ja celebrar-ho, ara celebrar-ho. Ara sí que podem dir que estem molt contentes perquè hem aconseguit el campionat, objectiu complert i agrair a totes les jugadores que s'han deixat la pell a la pista i la veritat que s'ho mereixien. Pues sí. Jo, a part de tot això, jugadores, capis, direcció tècnica, fisio, agrair també l'organització a la Federació Espanyola, a la Federació Gallega, que ho han fet meravellosament, i com no, a la nostra Federació Catalana, que ha fet un gran esforç perquè puguem estar aquí, competir aquí, tot i començar per segona amb molts ànims i molt de suport i res, espero que ho haguem tornat amb prous mèrits amb aquesta victòria i ja està, esperem que l'any que ve puguem tornar a repetir, si més no, el títol. Buenos días, buen día. En primer lugar, pues quiero felicitar la actuación de la Federación Catalana en este Campeonato de España de Selecciones Autonómicas, en el cual ha conseguido el ascenso el equipo femenino y el equipo masculino se ha quedado a las puertas, pero ha hecho un gran papel. La verdad que tuvo una semifinal muy complicada y bueno, pues seguro que el año que viene pues lo podrá conseguir. Por otra parte, estamos muy contentos de este campeonato, del nivel exhibido. En el caso concretamente incluso de la Federación Catalana, que ha venido con sus máximas figuras, lo cual le da una categoría y un realce a este campeonato muy importante, que todo el mundo pueda ver a las máximas figuras del pádel, tanto masculino como femenino. Para nosotros es un motivo de orgullo y por eso también estamos muy agradecidos a la Federación Catalana con la selección que ha tenido. Y para el futuro, pues desear toda la suerte. Federación Catalana, hay un nuevo equipo, nuevos dirigentes que están trabajando muy bien y por supuesto que desde la Española siempre tendrán nuestro apoyo y estoy seguro que vamos a iniciar una etapa de colaboración y de máxima cooperación. Así que muchísimas gracias y muchas gracias. Bueno, doncs la veritat és que estem molt contentes. Hem aconseguit guanyar el campionat de segona categoria de seleccions autonòmiques
Hem aconseguit l'objectiu, que era guanyar amb tot aquest pas que tenim, i per l'any que ve estar a la categoria de la primera, que és on realment ens toca estar per l'equip que portem. La veritat és que el cap de setmana ha sigut molt divertit, a més molt divertit, hem competit molt bé. L'equip en general ha estat superbé, han jugat les més professionals, la Ari, la Lucía o la Marta Marrero, acompanyades d'algunes de nosaltres, algunes més veteranes, unes altres més joves, i el millor de tot ha sigut l'ambient. Hi ha hagut molt bon ambient, hem estat totes molt unides, i agrair també molt a la federació i a les nostres capitanes.